Ei, la cara al vent, que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede patent un temps d'un país, que ja anem fent. El Voluntariat és un programa d'Escola Valenciana que ofereix la possibilitat d'aprendre valencià d'una altra manera, no és un curs, és quedar per a parlar. I en cada concert Teresa rep homenatge i ens fa recuperar l'esperit. Jo sóc un producte del programa, realment, sóc un producte d'Escola Valenciana, perquè vaig arribar ací al País Valencià en 2004, finals d'agost, i em vaig trobar amb la situació que ací es parlen dues llengües. No, però no només que es parlen, que són oficials dues llengües. Nosaltres parlem una llengua romànica. El romanès és una llengua romànica, però clar, és una altra llengua. Jo no sabia dir ni com et diuen, ni quants anys tinc, no sabia dir res. Varen enviar el meu fill a l'escola en valencià i vaig decidir aprendre la llengua en què estudiava el meu fill. I així és com vaig començar. Persones que volen, que regalen una hora del seu temps per a que una persona que vol parlar valencià, que en sàpiga o no en sàpiga, que vol decidir-se a parlar valencià, aleshores formar aquesta parella lingüística i que aquesta persona perga la por i es llanci a parlar valencià. Per a ser voluntari no cal ser mestre, no cal ser professor, no cal tindre ninguna titulació i tampoc pretenem substituir a les classes de valencià, les classes reglades per a taules del mitjà o el superior. Estem des dels inicis, des del 2005, i la veritat és que està funcionant superbé. Enguany ja superem un centenar de voluntaris i animem a tot el món que vinga, que participe, que se faci voluntari. I seguirem avançant. Perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar.